En un moment donat explico que el meu pare em diu, vés-me a buscar un mirall, i llavors ja no parlava el meu pare perquè li havien fet una traqueotomia i per tant havia perdut la veu, i m'ho apuntava. I que també és maco que ho apuntés en el sentit, diguem, literari, de l'escriptura, etc. I en comptes d'escriure mirall, va escriure espill. Espill és una paraula que jo mai l'he dita. Per tant, el meu pare, quan va posar espill, ho va fer-ho pensant que a mi em faria gràcia perquè em dedico a les lletres i perquè sabria jo que ell coneixia una paraula que no tenia per què conèixer, perquè ell no és un lector de literatura. Per exemple, en català medieval hi ha un llibre molt important i molt divertit que es diu L'Espill, que és un llibre d'un valencià, i que es diu això, L'Espill. Llavors, a mi tot això em va... Quan estava escrivint Una família, és d'aquestes coses que sembla que la vida mateixa va com seleccionant o filtrant quins són els records que et queden. Perquè després, una vegada em va venir aquest record, vaig anar veient, ostres, però és que és molt ric, perquè la mateixa paraula, espill, és un mirall, és la paraula espill en si mateix em miralla mirall, i mirall em miralla espill. I fa part, a més, de tota la consciència lingüística que tenim els catalans, per com és d'important l'idioma per nosaltres i, per tant, com era d'important pel meu pare donar-me a conèixer una paraula que en ell hi devia ser com una relíquia, una cosa que era com un tresor que et dona tu i que comparteixes d'una manera molt íntima perquè tu et dediques a les lletres, no? Toni Sala es el autor de obras fundamentales de la literatura catalana, tales como Los chicos y Persecución, dos novelas traducidas al castellano por la editorial Trotalibros. Jean Arimany, de hecho, suele comentar que si Toni Sala escribiese en inglés y no en catalán, ya sería uno de los claros candidatos al Premio Nobel de Literatura. Ese es el nivel del que estamos hablando. Pero empecemos por el principio, por la pregunta quizás más manoseada y raída de la literatura universal, y sin embargo, la más importante. ¿Por qué escribe Toni Sala? Si jo hagués de dir un sol motiu, si n'hi ha molts, segur que n'hi ha moltíssims, però el que jo crec que al final a mi em motiva més és el de... un intent de comunicació. És com un intent de trencar la solitud, de pensar que no estàs aïllat i que no ets un... fins i tot que no estàs en una mena de realitat virtual, sinó que la teva realitat és compartida per altres éssers humans. L'escriptura i la literatura estan lligades molt a l'essència humana, perquè la parla, l'idioma, l'utilització de les paraules, és el que ens defineix com a una espècie, diguem-ne, diferent dels gossos o dels camells, no? I llavors, quan escrius, de vegades, o quan llegeixes, fins i tot, això es pot dir de totes les arts, però crec que en literatura, potser d'una manera més, com ho diria, més específicament humana, més fins i tot més precisa, més ben delimitada, perquè té a veure amb la racionalitat, quan llegim, doncs, o quan escrivim, detectem això, detectem que estem com... Quan estem llegint intensament, quan allò que t'ho estàs passant més bé, estàs notant que d'alguna manera estàs en comunicació amb, si no amb una altra persona, com a mínim, no sé, que tot té un sentit, però un sentit que va més enllà de les matemàtiques, que va més enllà, que és... no sé com dir-ho, és una sensació de molta plenitud i que té a veure amb la comunicació, i em sembla que quan, no sé, el que fa por en el món és trobar-se sol, no? I que quan tu tens la possibilitat de tenir una relació tan, en tantes bones condicions, perquè la literatura el que permet és que això que estic fent ara, que estic improvisant i que hi ha molts condicionants, a més del que jo dic, no? que perquè igual estic pensant en no sé què, perquè tinc un temps delimitat, perquè, no sé, t'acabo de conèixer i potser no sé fins a quin punt he modelat el discurs perquè ens entenguem, doncs en l'escriptura
això es pot fer en les millors condicions i en tot el temps del món. És dir, jo puc escriure quan em vingui bé, m'ho puc haver pensat 40 vegades, puc fer una frase superllarga o supercurta, la puc esborrar si no m'agrada i escriure-hi a sobre. Vull dir que les condicions comunicatives són immillorables. Això no ho han superat ni els ordinadors, ni la televisió, ni res. Pare 3 anys més jove que jo. Pare petit. Pobre pare, fill meu. On sóc respecte a tu? On ets respecte meu? Quin dret tinc ara sol d'invocar-te? Quin dret tinc de no fer-ho? Callar. Puc callar? Et van treure la veu en l'últim moment, com ens la trauran a tots. Parla per boca meva, posada dintre una boca futura. Que totes les boques s'ajuntin en cercles concèntrics. Cada espurna de vida diu a les altres: allà us espero. Hi ha un pròleg de Nietzsche a un llibre que es diu Aurora, que no està traduït al català, que això s'hauria de fer, que ell ho diu, diu, nosaltres, dius, jo sóc un filòleg, i reivindica l'escriptura i la lectura filològica, en el sentit d'això, atenta i de, sí, de buscar la màxima atenció, perquè és la que permet després això que diem també, la màxima comunicació. L'escriptor l'únic que fa és decidir quines paraules posa. L'única feina que fa l'escriptor... És a dir, l'única virtut que té l'escriptor és que, és això que deia abans, té tot el temps del món per posar les paraules en un ordre. És l'únic que fa l'escriptor, l'únic que fa és ordenar paraules, posar-les en ordre. I per tant, ha de ser capaç de trobar la paraula exacta en cada moment. I això és, això és el que el lector valorarà, no? Quan tu dius, oh, mira que ben trobada aquesta paraula, que ben posada. Realment és com un trencaclosques o com un puzzle, no? Quan tu llegeixes un gran autor, veus que les paraules encaixen perfectament, no? Totes estan... I dius, és que no hi havia una paraula millor per posar aquí. Muy bien, camaradas. Hasta ahora hemos hablado de la comunicación y, sin embargo, en la literatura de Tony Sala hay una constante invocación de la muerte, de lo no dicho, una suerte de nigromancia que capitaliza paradójicamente su narrativa. La mort ens fa infinits també perquè el mateix concepte és infinit en el sentit que és irracional. Tu ho has dit molt bé, és dir, la màxima abstracció humana és això, és el territori de la imaginació i de la literatura, perquè de la mort no hi ha res, no hi ha res a dir científicament, no pots saber... Tot el que diguis sobre la mort és veritat. La muerte es el diámetro y el epicentro de los chicos. La historia empieza con un fatal accidente de coche que se cobra la vida de dos jóvenes a las afueras de Vidreras, un pueblo catalán. El lector asiste a la ola de choque que este suceso produce en la vida de cuatro personajes. Un banquero que trabaja en el pueblo, un camionero armado con una escopeta, la novia de uno de los fallecidos y, por último, un artista obsesionado con el mal. Los dos jóvenes que mueren al principio del libro quedan al margen de la narración. Apenas sabemos nada de ellos, pero son tan constantemente invocados por los otros personajes que, como lectores, nos parecen mucho más vivos que los protagonistas del libro, quienes, por el contrario, parece que nos estén hablando desde un limbo desolador, tan certero y tan irreal como la misma muerte. Els escriptors sempre van per allà mateix, cada autor normalment té uns quants temes i no els treguis d'allà perquè no en sabrà res. I no sé per què, en el meu cas em va... No sé, a mi això em motiva, no sé, o sigui, també és veritat que hi ha uns temes que són específicament literaris, que són, és el que et deia, només em pots parlar a través de la literatura i, per tant, és lògic que la literatura s'hi hagi centrat molt. La mort, sí, poca cosa més, la vida, és a dir, els records, la memòria, són temes
literaris. I la mort, doncs això, tots els escriptors, al final, potser de què parlen? Parlen d'això, no? De la mort. I jo m'hi vaig trobar, no ho sé. O sigui, no és una cosa que hagi buscat, o sigui, tu escrius i surt que surt, o sigui. Antes de que llegara el camionero, había tenido la impresión de captar la vida entre las paredes de los muertos, de sentirse él mismo comprimido por la muerte que le rodeaba, con los muertos transformados en su piel, su forma, su protección contra el mundo caótico y efímero, con los cadáveres convertidos en los únicos escollos para romper el tiempo. Los muertos concretaban la vida. Todo el exterior de Ernest estaba muerto. Estaban muertos los muertos. Pero el árbol también estaba muerto. El camionero estaba muerto. Y la prostituta estaba muerta. On es defineix la mort? On es defineix el mal si no és amb la literatura? És a dir, la moral avança a base també d'experimentació de reflexió sobre els fets, no? I sobre el que et permet la literatura justament és que tu juguis amb unes peces que a la vida real no podries jugar. Tu pots posar-te a la pell d'un assassí i experimentar amb això, no? Veure tu, quines són les teves reaccions morals o com et posiciones tu amb uns dilemes que no tindries si no és a través de la literatura, perquè no, ningú te'ls plantejarà a la vida, te'ls plantegen els llibres. I en aquest sentit els llibres normalment sempre van una mica més endavant que la, diguem, que la legislació o que la realitat. Plantegen problemes que després acaben apareixent, no? I el problema del mal és el que ens defineix, o sigui, nosaltres ens situem davant de nosaltres mateixos, sobretot, també davant de la vida i davant de l'altra gent, però sobretot davant de nosaltres mateixos a partir de la nostra relació amb el mal, és a dir, què entenem nosaltres per mal i en relació a aquest mal on estem posats, en quin punt em situo jo respecte del mal? Més cap aquí, més cap allà? A quina proximitat? Fins a quin punt jo sóc dolent? No? Fins a quin punt? Això és el que em defineix a mi. Jo qui sóc? Jo no sóc la casa que tinc, els diners que tinc, jo què sé, els llocs on he viatjat, les experiències fins i tot que m'han passat durant la vida. Sí que ho sóc, però principalment allò que a mi em fa, no sé com dir-ho, posicionar-me respecte de mi mateix, quan em miro al mirall, el que jo vull saber, em sembla a mi, vaja, no crec que jo sigui un tio estrany, és el meu posicionament respecte de la moral, i per tant respecte del bé i del mal. I amb això la literatura ens ajuda molt, perquè, mira, altra vegada, una altra frase que abans no se m'ha acudit, però que és molt famosa també en l'àmbit literari, que és una del Lichtenberg, que diu: un llibre és un mirall. Un llibre és un mirall. I ella diu en un altre sentit, diu, que mai un ase esperi veure's reflectit com un savi, no? Però també moralment, que una mala persona no esperi que el mirall li torni una imatge bona d'ell mateix, sinó que es trobarà confrontat amb el seu posicionament respecte del mal. I de vegades es trobarà que l'autor, fins i tot si surt d'aquesta ambigüitat, li faci fins i tot un judici, no? Sobre la seva imaginació moral, que és el que hi ha. Una luz surgió detrás del cordero, que volvió la cabeza, se miró la pata y empezó a dar vueltas sobre sí mismo. El fuego se le extendía por la lana. Al cabo de unos segundos, todo el animal se había encendido y galopaba por el campo, iluminándolo. Se cayó, estiró las patas con un tembleque y se quedó clavado. Siguió ardiendo hasta que se apagó solo. Tenía docenas de vídeos, toda una enciclopedia. El del cordero era el último que había grabado,
rosavía de gatos encendidos que de repente erizaban el pelo como una bola de fuego y saltaban con un maullido de pánico. Tenía perros que corrían primero con la cola encendida y después el cuerpo entero, jaurías que huían por el bosque, siempre de noche, perros de caza desesperados como si persiguieran alguna presa, cuando lo único que perseguían era escapar de sí mismos, de su dolor. Gairebé ara m'estava venint al cap quan deies això de culpa, de si pensar, potser per desvincular-ho del catolicisme, dir, en comptes de culpa parlem de responsabilitat sobre les coses, no? És una, l'època que tenim, l'època, això que dius, no? És una època d'irresponsables absoluta, és una època en què ningú es responsabilitza de res, eh? Jo ho dic, sobretot amb la política, simplement és la llei del més fort. Clar, això és el contrari del que és la literatura, que justament gairebé és com un... Això que et deia abans, no? Té un punt notarial, no? De, la paraula no és confessió, però bueno, hi té a veure, no? De que quan llegim o quan escrivim és com si estiguéssim... Bueno, i sobretot quan escrivim, com si ho estiguéssim posant sobre el paper una cosa de la qual també té a veure amb la filologia, allò que dèiem, la lectura lenta. Tu has de ser responsable de cada paraula que poses. I també del que volen dir aquestes paraules, i per tant hi ha un punt en què la literatura, l'escriptura, és d'auto... com es diu això? Quan un es confessa, autoinculpatòria, diguem-ho així, eh? Però al mateix temps també és exculpatòria. Però sí que penso que som en una època en què la literatura va de baixa i la cultura en general va de baixa i estem anant cap a uns terrenys molt més, no sé com dir-ho, molt més salvatges, perquè busquem una irresponsabilització de les coses. Potser també perquè ens passa que vivim una època en què, clar, perquè tu siguis responsable d'alguna cosa has de tenir uns criteris clars. I vivim una època que els criteris no estan clars. Hem deixat enrere tot l'humanisme, diguem, tota la il·lustració, tots els valors... No vivim una època racional, vivim una època, ja et dic, en què salvatge, en què emana el més fort, i tota la resta són excuses. I no sé, jo ho veig molt, l'ensenyament l'hem derruït, o sigui, no en queda res. De tot just fa 15, fa 40 o 50 anys que jo anava a escola. Doncs en 40 anys l'hem derruït per irresponsabilitat. En realitat l'hem destruït perquè no sabem què volem ensenyar. No és que hi hagi un... Sí, evidentment, hi ha hagut una privatització, hi ha hagut una depredació de tot, no? De la cultura, tot el que és... Però tot això ha sigut perquè tampoc no hi ha un... Jo sempre dic, és impossible que posis un nano a col·legi, a una escola, i es passi 10 anys, que és el que es passa d'ensenyament obligatori, i en 10 anys no surtin capaços de llegir. Això és impossible. Això has hagut de fer alguna cosa per impedir-ho, perquè, hòstia, alguna cosa has de fer en 10 anys, vull dir, és impossible que no, i surten sense saber llegir. I és perquè no és perquè no es pugui, ni perquè no es vulgui, és perquè gairebé no es pot, perquè en realitat el llegir ja és una cosa que no... A veure, sí, vull dir, també la cultura, la lectura és com un gos que va fotent castanyes i es va amagant i es refugia aquí i segur que la literatura continuarà, no? Però des del punt de vista social, jo crec que és una època bastant fosca i que anem més aviat cap a una època fosca d'això, eh? S'ha perdut llibertat. Per això és una època dolenta, eh? Per això és una època anticultural, perquè anem perdent llibertats, perquè no els defensem, perquè ens irresponsables, perquè la llibertat és d'aquestes paradoxes, la llibertat és responsabilitat. Tu ets responsable de la pel·lícula que fas, i això et permet fer una pel·lícula lliure, i et permet fer una pel·lícula que, diguem, complexa, que vagi més endavant, que te la juguis, etc. Però perquè tu assumeixes un risc. Si no assumeixes un risc, si no hi ha assumpció, si no hi ha responsabilitat, tampoc hi ha risc.
No, i llavors fas una cosa convencional i fas una cosa que no té cap interès, és com tu dius, una repetició de tot, que saps que tothom, en el fons, és la hipocresia. En el fons és la hipocresia. Vivim una època absolutament hipòcrita. Como ya hemos comentado, la novela de los chicos está formada por cuatro personajes, cuatro voces consecutivas que, sin embargo, funcionan de forma estanca, aumentando así la sensación de desasosiego, de soledad y desconexión. Tony Sala nos conduce desde el radio más exterior del accidente de coche hasta el corazón y la causa del mismo. La última de las voces corresponde a una especie de demonio, a un artista venido a menos que, en última instancia, es el responsable de todo lo que ocurre en la novela. Te estás posant en un territori que és relliscós i que és ambigu i que, per tant, però és que no hi ha altra manera d'experimentar o de saber. Per això el personatge aquest del Nil, l'artista dels nois, té aquest fons, no? Perquè ell està experimentant, està fent servir el mal per fer art. I és el que faig jo amb això, també. Estàs fent servir la porqueria per... Però és que no veig una altra manera. I llavors, això, esclar, si ens posem amb la pell molt fina, molt fina, molt fina, jo em vaig trobar amb el Persecució, que és una novel·la que la van comprar els americans, la van traduir tota de dalt a baix, i quan la van llegir van dir: no ens atrevim a publicar-ho, i va quedar per publicar, perquè hi havia un... Això també és molt divertit. O sigui, el Persecució bàsicament és un assassinat de gènere, o sigui, hi ha un home que ha matat a la seva dona, o sigui, és això. Però, en un moment donat, hi ha també un assassinat de racial, no? De racista, no? Però és molt secundari, és amb un racó. Doncs als americans això els hi va semblar terrible, no es podia... Es va espantar l'editor i va quedar sense publicar. I, en canvi, no veia l'assassinat que tenia davant del nas, que era pitjor perquè és molt més... està molt més treballat, allò és només una cosa secundària i és el tema de la novel·la, i amb això no hi havia problema, no? És a dir, que també les... No, anava a dir les modes, no, les, diguem, les sensibilitats canvien segons el lloc i segons el temps, eh? I en aquest cas... I això és una cosa també que és interessant, que tampoc ho saps mai, què tocaràs. Pasemos ahora a Persecución. Mientras que Los chicos aborda la muerte desde un accidente de coche, aquí Tony Sala lo hace directamente desde el asesinato. La historia empieza así. Tras un año de relación, un hombre le confiesa a su pareja que años atrás asesinó a sangre fría a la que entonces era su mujer. Ante esta revelación, su nueva pareja le echa de casa para más tarde empezar a perseguirle con la firme determinación de pedirle explicaciones. Antes de continuar, sin embargo, os habréis dado cuenta que tanto en el caso de Los chicos como en el de Persecución, estamos ante títulos telegráficos, paradójicamente concretos y ambiguos. No m'agraden gaire els títols massa... que coaccionen massa la lectura. O sigui, a mi un llibre, per exemple, quan hi ha un pròleg, me'l salto sempre, perquè jo vull ser jo que m'enfronti amb el llibre. No vull que algú me... ni tan sols l'autor. O sigui, a mi l'autor no m'agrada que me digui: has de pensar això o has de pensar allò. Jo, el títol moltes vegades ja et dona la interpretació del... Vaja, inevitablement, no? Perquè encara que diguis una família, també, bueno, esclar, ja no podràs parlar d'esquimals, no? Perquè, esclar, si diu una família... Però... Llavors, si uns títols així més neutres, sí, m'agraden, no ho sé. Persecució era molt clar. Persecució era molt clar perquè era un... La qüestió de la persecució era una cosa que, mira, per dir-ho així, que em perseguia, no? Que feia temps que volia escriure un llibre on bàsicament fos un que corre darrere els altres. I els nois, segurament els nois va venir després, perquè d'alguna manera són els protagonistes, que al mateix temps no hi són. I jo et dic que ara tinc una novel·la que no sé si està acabada o no, però que ja més o menys estic cap al final, i tot just ara m'ha vingut una mica quin nom hi podria posar. Però sempre és al final, sí.
Igual que el saber com acaba la novel·la, tampoc ho sé fins que no l'acabo. En Persecución se asienta el estilo que el autor ya había anticipado en Los chicos, una mezcla de minimalismo narrativo donde las acciones y su descripción es casi siempre mínima, en contraste con un profundo soliloquio de los personajes. Esta encrucijada aparentemente paradójica recorre de cabo a rabo la literatura de Tony Sala. Pero es en este uso de la voz narrativa en donde alcanza su máxima dimensión. El lector está constantemente dentro y constantemente fuera de la cabeza de los personajes, sean estos un asesino, un agente inmobiliaria, una azafata de vuelo o un ex convicto adicto a las drogas. Jo funciono per intuïció. A mi em sembla que diguem, la manera més honesta de dir una cosa és aquesta, i ho dic, llavors tu em fas una, diguem, una anàlisi de com és l'estil, que jo no me l'he fet, o sigui, ara que ho dius jo et donaria la raó, dir, sí, és veritat, mira, hi ha uns fets molt concrets i després els personatges es deixen anar amb els seus pensaments, no? Però no, l'únic que sé és que has d'intentar ser molt respectuós amb el lector i amb el que a tu t'agradaria llegir i no tractar-ho d'imbècil. És l'única norma que hi ha per escriure, no? I per tant, si les coses les pots dir sense fer perdre el temps a la gent, doncs fes-ho així. Però no és una cosa que em plantegi en absolut. Faig el que puc. Jo vaig escrivint i No dic, mira, faràs una cosa minimalista perquè així o posaràs un títol curt perquè... No, o sigui, me sembla de sentit comú que si el llibre, doncs això, parla de la teva família, doncs es titulli Una família. I per què no La família, que seria la discussió, si poses Una família o La família, doncs perquè La família sona a màfia italiana i perquè Una és més general i és més abstracta i és una més i totes les famílies tenen les seves històries, no? I per això poses Una, però clar, és aquest el nivell, diguem, el nivell d'escriptura. El que fa un escriptor és això, és decidir això, no? On te va una, si és La o Una, això és el gran tema, eh? O sigui, o si poses una coma o poses un punt. Això és el... Això... T'estàs... Això és... Hi ha una frase molt maca de l'Oscar Wilde que diu: em vaig passar tot el dia per posar una coma. Tot el dia per posar una coma, no? Diu, i quan va arribar el vespre la vaig treure. O sigui, que va d'això, o sigui... El meu procés d'escriptura és d'immersió, diguem, jo em poso dintre d'un món o d'un llibre i a veure què surt, i a veure què d'això. Llavors, la manera, diguem, pràctica d'escriure meva és, sí, retocant molt, o sigui, és posant traient paraules, més paraules que no frases, o sigui, i més frases que no escenes, o sigui, quan tinc una... No sé com em diu que... No sé, que aquí ha de passar això, i vaig cap allà, i normalment els retocs són molt obsessius, però molt... que de vegades em fa por, perquè sempre penso que quedarà massa recarregat, o es veurà massa... I vull dir que ja m'agrada a mi, l'escriptura... És a dir, jo crec que... Això ho diu Borges, que diu: les obres mestres s'han fet sempre sense consciència d'estar escrivint una obra mestra. Ara, evidentment, jo no faré mai una obra mestra, no? Però un llibre ben escrit necessita una part d'inconsciència. Això és una cosa que és terrible, perquè t'hi pots tornar boig amb això, perquè com pots tu ser inconscient? O sigui, és impossible. O sigui, no puc ser conscient de la inconsciència, no? I en canvi, el que voldries és... Per això la gent s'emborratxa, es droga i jo què sé, se'n va del cap per poder escriure o crear, perquè és una paradoxa, és que el món de la creació, és que ja ho diu la paraula, és crear, és crear, vull dir, és, no hi ha una cosa i la crees i ara existeix, però que això... És com un... És una paradoxa, també, no? No. Llavors, com pots tu... com pots crear, no? I com ho fas? I no sé, això cadascú té el seu... Per mi el meu ideal seria això, no? De cop, allò que en deien, la inspiració, trobar-se i... Però no ho sé. Jo de vegades, alguna vegada, dec haver dit això, que
una traductora de l'alemany em va dir, tu, perquè hi hagi un personatge bo, ha de ser una dona, no? I jo vaig dir, bueno, això és potser perquè, com que no sóc una dona, diguem, tinc l'esperança amb això, no? Però no hi ha hagut mai cap dona que m'hagi dit, bueno, però jo he patit per això, no, això amb una dona no és creïble, jo no sóc una dona, però tinc la sort que tinc una editora, no? Llavors sempre penso, bueno, amb això ja estàs tranquil, perquè jo què sé com és una dona, val? I en canvi hi ha dones en els meus llibres que parlen elles i que per tant, jo què sé, no ho sé. Clar, quan vaig escriure l'assassí, clar, jo no he matat a ningú, almenys que jo sàpiga, vull dir... I clar, jo no sé si mai em vindrà un assassí i em dirà això, un assassí, no? Tu et penses que és així, però no. Bueno, tot això és una broma per dir que a dintre nostre hi és tot, no? I que res que et pugui passar a tu, jo no he de ser capaç d'entendre-ho. I jo crec que qualsevol humà pot, encara que li costi, encara que sigui dolorós, pot arribar a entendre, jo què sé, Hitler. És molt bèstia dit així, eh? Però tu saps, i en part és això que dèiem abans de la culpa o de la responsabilitat, tu com a humà alguna cosa tens a veure amb Hitler i alguna cosa tens a veure amb el mal que va fer ell, eh? I això, doncs, ens agradi o no, i està molt bé, potser no sé com dir-ho, jo què sé, però... Vull dir que potser ho pots evitar, no? Però que em fa l'efecte que encara que no vulguis i acabes a la vida, t'hi acabes trobant en situacions que et posen en contacte amb el mal, no? I si no els trobes físicament, doncs pensant, doncs igual un dia et trobes imaginant-te, jo què sé, que robes molts diners amb una persona que avui destruiràs la vida, per no dir coses pitjors, eh? No sé, és, i això com ho trobes? A través, a dintre teu i amb la imaginació, no? No sé, una barreja d'imaginació i també de racionalitat, perquè també, jo crec que també la meva escriptura, de vegades, a mi em sembla que té un punt fins i tot d'excessiva racionalitat, no? De que intenten els personatges buscar una explicació. Un aspecto que de verdad diferencia a ambas novelas es el final, la resolución. Mientras que Los chicos termina como si fuera un mecanismo de relojería, uniendo todas las tramas con la última frase, Persecución apuesta casi por el contrario y nos propone un final bicéfalo, dos finales no solo distintos, sino opuestos para que el lector escoja el que más prefiere. Els nois, doncs, realment és així, o sigui, però és això, una manera d'escriure, que això també ho he dit alguna vegada, que un lector meu, quan anava llegint a mesura que anava escrivint, em va dir, tu has obert moltes portes i ara com ho faràs per tancar-los? I jo vaig dir, bueno, sí, és que el que és difícil és que existeixin les portes, una vegada hi ha la porta, tancava, és molt fàcil, fas clanc i es tanca, no? I bueno, aquest final era un final que d'alguna manera això hi portava i ja està. I el Persecució és un final doble, potser perquè em va agradar... Sí, és un final doble en trampa, perquè crec que l'actor inevitablement triarà un dels dos finals i jo crec que té motius per triar-ne un i no l'altre, no? I em va semblar que era com de bona educació acabar-ho bé. Em va semblar que era això que jo dic, no? De vegades dic també que a mi m'agradaria no parlar tant del mal a través del mal, sinó parlar-ne a través del bé, que també és possible, no? En comptes de dir, ens fixarem en personatges horrorosos, doncs ens fixarem en personatges bons, i al mateix temps, igual que fixant-te en els personatges horrorosos, parles del bé, encara que sembli que parles del mal, doncs parlant de personatges bondadosos també parlaràs del mal, encara que et sembli que parles del mal. I potser per això vaig fer això, vaig fer un final, i em va semblar també que ningú sabia de... No sé, se'm va acudir i ho vaig fer. El marco espacial y geográfico tiene un peso determinante en la narrativa de Tony Sala. Sin embargo, volvemos a la paradoja. Por un lado, estamos casi siempre frente a un espacio que tiende a la irrealidad, a lo sensual o a lo pesadillesco, un encadenado de paisajes interiores que surgen del soliloquio de los personajes.
Y en el extremo contrario, tenemos los límites de una geografía muy próxima, en contacto íntimo con los conflictos sociales del momento, como por ejemplo la crisis económica española que aparece de telón de fondo en la novela de los chicos. Perquè visc aquí, o sigui, és el que conec. O sigui, jo necessito... Això és com un fantasma que li has de posar un llençol a sobre, no? Has de vestir la història, has de vestir el que vols dir, no? I has de donar un cos. I el cos que conec és aquest, és quan dèiem allò, la batalla aquesta entre la precisió i la imaginació, doncs la precisió tu la necessites, i necessites un... Llavors fas servir el que coneixes, tant geogràficament com temporalment, perquè també són novel·les molt concretament situades en un temps, no? I tant és així que això, quan escrivia Els nois o quan escrivia Persecució, m'anava servint del que passava, o sigui, a Persecució hi va haver els atemptats de la Rambla, hi va haver l'1 d'octubre, i tot això va passar mentre jo estava escrivint Persecució, i ho vaig fer servir per com a marc, no? Igual que podria haver fet servir ambientar-ho, no sé, anant-me a documentar i ambientar-ho a principis del segle XX o a l'edat mitjana. Passa que em faria una mandra terrible haver-me de documentar per ambientar una cosa. Jo sempre la documentació, fins i tot la més evident, per exemple, jo vaig escriure Els nois, hi ha un banquer, hi ha un camioner, hi ha una veterinària, hi ha un artista. Doncs d'aquests quatre, l'únic que jo puc més o menys, tampoc, perquè era un pintor o un artista visual, però jo cap d'aquests oficis els he fet, ni he pràcticament conegut ningú que els fes. O sigui, no vaig anar amb un camioner a preguntar-li com és la teva vida, m'ho vaig imaginar. I això és molt interessant, perquè, bueno, això també ho podria dir de l'assassí, no? Que en aquest cas és un llibreter, però si no parlem de la feina, dels seus fets, jo no he conegut cap assassí, no? O no he conegut cap safata aèria. Que això és molt interessant, el fet que jo no m'he preocupat per mandra, és un error, o de vegades perquè penso que si tens massa informació també et va a la contra, doncs després ho he posat i a ningú li ha semblat estrany. Mira, a Persecució hi ha una agent immobiliària. Una agent immobiliària? Si no hi ha res més lluny de la meva vida que una agent immobiliària. O sigui, és que no... I, bueno, i allà està, i no m'ha vingut ningú a dir, una vegada sí que em va passar amb Els nois, que hi ha un moment que escala foc amb una ximeneia i un em va dir, això hi ha una cosa que falla perquè si escala foc amb una ximeneia has de tancar la porta, no sé què em va dir, i això em sembla, és una cosa molt secundària, no? I segurament tenia raó aquesta persona. Però en principi a mi em sorprèn a mi mateix que no em vingui un camioner o algú que ha conegut molt la gent, digui, no, és que els camioners, això no... No, perquè tu t'ho pots imaginar. La obra de Toni Sala tiene una clara relación con la tragedia clásica. Ambas comparten el constante elemento de fatalidad, las relaciones familiares o extremadamente cercanas, y esa especie de catarsis humana, de espejo donde uno puede purgar los demonios a base de reconocerlos. Sin embargo, las influencias de Toni Sala nos alcanzan también desde rincones mucho más cercanos que la antigua Grecia. D'on ve, ho tinc molt clar, d'on ve. O sigui, ve de... L'Eugeni d'Ors en deia la santa continuïtat i en pla deia jo, hi havia una professor i vaig agafar un ciri i m'hi vaig afegir. No? I jo, clar, jo no sóc cap d'aquests dos, vull dir que jo vaig agafar un llumí, no? Però sí que penso que vinc d'una tradició, que és una tradició literària molt important, i m'he posat aquí i ja està. O sigui, simplement segueixo, i llavors si tu em preguntes quins són els meus referents, doncs són els referents universals que tothom té i específics locals, diguem-ho així, propis de la literatura catalana. I qualsevol escriptor sap molt bé qui són els seus pares, però tots, o sigui, no... És impossible que un escriptor anglès no conegui Shakespeare, és que és absolutament impossible.
o no reivindiqui Shakespeare. Sí que pot passar amb un escriptor català que no reivindiqui o que es vegi en cor de dir, jo que sé, que Guimarà era molt dolent perquè som uns pringats, però les literatures serioses, diguem, i jo em considero, diguem, intento fer part d'una literatura seriosa i per tant intento ser un escriptor seriós, tenen molt clars quins són els seus pares i d'on venen, no? I això tant és aquí com a Tumbuncú. Sí. Como muchos ya sabréis, el catalán, al igual que otras lenguas minoritarias, lleva años expuesto a un profundo proceso de desgaste que amenaza incluso su existencia. El auge de la globalización, del mismo capitalismo y de las circunstancias históricas erosionan el uso cotidiano del catalán, vaciando la inmersión lingüística y el interés de los mismos catalanes por su propia lengua. Ahora bien, ¿una literatura es verdaderamente capaz de sobrevivir a su idioma? La literatura és, diguem, és la tecnologia punta d'un idioma, és el, allà on és creació d'idioma. Realment jo, quan llegeixo una... Bueno, és això del traductor i el traïdor, no? O sigui, quan tu llegeixes una traducció, evidentment que estàs llegint literatura, però no estàs llegint literatura en el seu màxim. No estàs llegint literatura en la màxima potència. Estàs llegint una versió que et dona algú que d'allò, és a dir, allò que dèiem abans de l'abstracció i de del contacte amb la realitat, aquí la traducció ja afegeix un altre distanciament, del que... Clar, tot és molt complicat, perquè evidentment una bona traducció sempre és millor que un mal llibre escrit en idioma original, no? Però si tu em preguntes si una si el que em preguntes és si els llibres escrits en català es continuaran llegint després que s'hagi mort el català? La resposta és sí, però en traducció, això d'entrada, i ja ho veurem, o sigui... no es llegiran amb la mateixa intensitat que es llegeix ara una obra amb un idioma que és viu, no? No sé com dir-ho. Aquí hi ha també un entorn sociopolític de quines són les obres de quins idiomes llegim. Nosaltres llegim obres llatines ni tan sols traduïdes, les llegim a través de com han anat, diguem, destilant i han anat arribant a través d'altres obres, o sigui, que han influït en unes obres i tu has llegit, i aquestes obres han influït en una altra obra i aquesta en una altra i tu has llegit aquesta. Jo què sé, llegeixes Shakespeare i llegint Shakespeare, al darrere hi ha Ovidi. Estàs llegint Ovidi també, però estàs llegint Shakespeare, m'entens? És clar, en aquest sentit, tot és un magma i tot és un d'això. Però, clar, jo havia entès la pregunta en el sentit d'això, de si aquesta literatura produirà noves obres de ficció sense l'idioma, no? La llengua és el que determina la literatura. I més enllà de tot el que ara hem estat parlant de com és la literatura i de què busquem quan llegim, etcètera, etcètera, hi ha una funció de la literatura que és la pròpiament idiomàtica, de l'idioma, que és potser la més important i és la que menys es veu, perquè és tan... És tan característica seva i tan pròpia que de vegades no ens n'adonem, però la finalitat última de la literatura, això és tan important, la literatura, això és tan essencial, és crear paraules. Crear paraules en el sentit de dir, per exemple, la paraula amor, tu com la defineixes? En català què vol dir amor? El sentit de la paraula amor és el que li dona l'experiència que tu poses dintre aquesta paraula. Per tu voldrà dir una cosa, per mi vol dir una altra. Dintre de la creació d'experiència, la literatura és bàsica, és el que imagina, és el que expandeix aquesta paraula, el que diu, el que per altra banda delimita també què vol dir amor, però també és allò que els dos extrems, també l'expandeix, perquè jo què sé, si jo ara m'invento una... Jo què sé, és igual, no? És igual, però jo què sé, abans de Romeu i Julieta, no? Romeu i Julieta ha influït molt en la manera d'entendre l'amor, no?
vull dir, tot, o a mort, tot això són creacions literàries i això estem parlant de les paraules també. Cada dia que passa tenim més morts a darrere i més morts a davant. Si et mous, trepitges gent morta, però passant per sobre els cadàvers guanyes una mica de visió. Què van fer aquests morts a la vida? Ja no poden canviar res. Tu, en canvi, corre, manipula aquesta bomba programada. Encara la teva persona respira, encara pots actuar sobre el passat abans d'acabar-te. Ells ja no hi són. La casa és per tu. D'aquí dos dies, per a la català serà de mala educació. Et diran, me está discriminando porque me está hablando en un idioma que yo no entiendo. I entraràs en un bar i demanaràs en català de fet ja està passant. Això estem, jo crec que estem bastant al final. Jo no sé si hi haurà gaire continuïtat. Potser al final penso que potser els últims a abandonar el barco són els escriptors. Saps? Perquè tu pots continuar escrivint, encara que la gent parli tot d'allò, no? I potser estem una mica aquí, i això no, fins i tot pots arribar a fer una bona, molt bona literatura. Però que el català està... No, el català, ara mateix, jo crec que ja estem al límit, que ja comença a ser una nosa. És una nosa. És una nosa pels polítics, sobretot. Aquests són els, per mi són els pitjors, eh? Un idioma, nosaltres podem parlar molt de cultura. Podem parlar d'Odissea, podem parlar... Ni l'Odissea arriba a ser una consecució cultural, ni arriba, no arriba a tenir la categoria que té culturalment un idioma. O sigui, un idioma, els humans no hem fet res més... Ni internet, ni la intel·ligència artificial, que de fet s'ha de basar justament en el llenguatge parlat, arriba a tenir la magnitud que és un idioma. Un idioma hauria de ser una cosa no respectada, venerada com a definidora del que és la humanitat, no? I com a això, per això jo crec que és tan irresponsable el que fem els catalans. O sigui, els catalans, vull dir, és no sé com dir-ho, és ignominiós és ignominiosa la nostra relació amb l'idioma, jo veig, eh? Que és pura ignorància, o sigui, no hi ha consciència del que implica un idioma. En comptes d'agafar-se i dir, ostres, és que, clar, jo el fet de tenir un idioma, com tots els països fan, eh? Els que tenen al darrere un estat, és estar orgullosos del seu idioma, en canvi aquí som tan despresos que ni el defensem i per educació o per no se sap per què, per ignorància, doncs hem convertit el català en una nosa en comptes de ser una virtut. Que els altres idiomes se't vulguin menjar, això, vull dir, els castellans també s'hi troben amb l'anglès, no? Però que nosaltres, diguem, no ho... Això és, una, és molt... És clar, no puc fer una resposta curta, vull dir, és molt complicat, perquè té a veure, evidentment, amb un estat que és lingüicida, que és l'estat espanyol, o francès, però també té a veure amb el capitalisme, vull dir, són coses que van juntes, el capitalisme, de vegades penso que és un altre estat, és un estat més, potser, superior als estats mateixos, no? I també ho interessa que tot sigui el màxim d'uniforme, perquè és el que diem, el que deia abans, no? La cultura és llibertat, i la llibertat fa nosa, perquè pel que mana interessa que els altres no ho siguin, no?, de lliures, però... per què els idiomes es moren? Doncs perquè la llibertat dels parlants es va delimitant, es va estrenyent i arriba un moment que ja
per ells mateixos consideren que és més fàcil canviar d'idioma, com si et diuen afeitat, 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 i al final t'afeites. No sé, o sigui, ara, això és un acte de barbàrie total. Això és el que retrec jo, no? I això és el que retrec. Però clar, si ens hem carregat l'ensenyament, com no ens hem de carregar un idioma? Vull dir, és que, si els, diguem, el, ja tornarà, però nosaltres, jo crec que el català ja no hi serà temps, ja tornarà, la cultura ja tornarà a l'humanisme, evidentment, perquè és que, vull dir, va amb la persona, vol, és el que dèiem abans, l'ésser humà vol llibertat, i per tant vol cultura, i per tant vol humanisme, i per tant això, un moment o l'altre, tornarà. Però és veritat que els idiomes es moren i que el nostre està a les últimes, i ja està. Llavors, no ho volem veure, no volem, volem tenir una mort dolça, tampoc ho serà, però, bueno, vull dir, jo què sé, o sigui, no sé, o sigui, jo, a mi el que m'emprenya és la hipocresia amb això. És a dir, quan hauríem d'estar tots lamentant-ho i d'això, doncs encara que et vinguin amb no sé, amb que no estem millor que mai, doncs mira, surt al carrer i parla, però és que al final, no sé, o que et digui, o que t'ho venguin això com una cosa positiva. Quan en lloc del món passaria, només passa aquí perquè no tenim la llibertat, o no tenim la potència, o no tenim la consciència o la cultura per defensar això. Bien, camaradas, llegamos al final y quisiera terminar con un escenario algo menos apocalíptico. El catalán agoniza, es cierto, pero aún le quedan algunas batallas que librar. Toni Sala, por ejemplo, está por terminar el tercer libro de su trilogía sobre la muerte. No sé por qué eso de la trilogía, porque de alguna manera me va a semblar que el tema aquest de la mort es podia tractar de maneres diferents i que també estilísticament hi havia, no sé, volia com fer un cicle. I clar, jo tinc moltes esperances, esperances no, però estic molt interessat en saber què faré després, no? Perquè això ja és, diguem, fa part d'un cicle. I la tercera part és un... la primera és un accident, això respecte de la mort, la primera és un accident, la segona és un assassinat, i el tercer aniria sobre el tema del suïcidi, que també és una gran alegria. I ara estic acabant això, que és una altra novel·la, però realment no és falsa modèstia, però no en tinc ni idea. Pot ser que sigui dolentíssim i que no sé com... ni si valdrà la pena, o sigui, el tinc més o menys acabat, no està acabat, estic ja diguem, per l'últim capítol, però no tinc la certesa que això estigui prou bé, no? Però mai ho tinc, eh? Vull dir que tampoc vol dir res. I he de pensar que no m'enganyaran, que això, al final et tornes una mica neuròtic, eh? I que els meus editors, doncs, si veuen que allò no va enlloc, doncs me diran, no ho publiquis. Mientras tanto, esperaría que llegase la realidad. Todos levantan barreras contra los males del mundo. Todos esperan la muerte cada día sin desesperarse. Si no hay nada que hacer, tampoco sirve pensar en ello. Una condena a muerte o un enfermo terminal sufren porque han comprimido la muerte en las pocas horas que les quedan de vida. Mientras tanto, los demás conviven con una muerte que es un grano de veneno diluido en el mar. Una mina invisible que flota a la deriva. A la llum que es bressola el palmell d'una fulla, la gota que hi riu, que sospira i que canta, els desitjos que baixen l'escala del cel. A la sang que recorre pels túnels del cos, els ramals de la carn i les llums del matí, el xisclar d'una garça i d'un crim redemptor, als rius i a la mar verda, a l'estilet del llamp que es budella en canal una nit de tempesta, als cometes encesos, al cel com llumins, campanades de llum repicant a les places.
desitjos que baixen l'escala del cel. L'arana, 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 a la sang que recorre pels túnels del cos, els ramals de la carn i les llums del matí, la xisclada d'una garça i d'un crim redemptor, els rius i a la mar vera de l'estilet del llamp que es budella en canal una nit de tempesta. Thank you.